Vostès s'ho haurien pensat mai. A on hem arribat? Si això fan les persones d'edat, què faran les joves? Valga'm Déu! Aquest món corre a la seva perdició. Francament, jo pensava que el mateix no ho feia. Un cesbi, una senyora d'apariència tan modesta. Sembla impossible. Ai, Sant Antoni gloriós! No vull fer judicis temeraris. Però potser és veritat. Potser són embolics de la minyona. Sembla mentida. Ai, no ho sé. Però, i si ho fos? Francament, si això és veritat, no puc estar ni un dia més en aquesta despesa. Déu me'n guard. Però tot això s'ha d'aclarir. Aviam què en sortirà.